Hola, bones a totes i a tots. Me present, jo som en Lluís, som un al·lot, no?, que ve de Màlaga, soc andalús i bueno, m'han proposat de fer aquest vídeo en defensa del català perquè realment jo crec que encara hi ha molts prejudicis i moltes coses que s'han de solucionar. Per jo és molt important deixar molt clar que la política no té res a veure amb ser català ni amb res. O sigui, tu pots xerrar-ne i no tindre por de que, bueno, doncs, que et diguin qualque cosa. A jo m'és igual tot, jo sempre que puc faig ús del català i amb molt d'orgull. Jo no som independentista i el fet de, no sé, de que s'associï a aquesta llengua amb l'independentisme, doncs mai m'ha tirat enrere. És una llengua que jo sempre havia volgut aprendre i, bueno, doncs fins al dia d'avui. Així que, bueno, deixar clar, molt clar això, que política no té res a veure i que no només els independentistes poden xerrar català. O sigui, això és una idea equívoca que en tenim i crec que s'ha d'erradicar. I com jo, defensar, xerrar català sempre que se pugui i a més vius aquí a Catalunya que menys. O sigui, crec que és molt important, és un llegat lingüístic, cultural i patrimonial que en tenim i jo com a persona no independentista crec que és molt important fer-ho. I bueno, doncs és una bona eina, no?, per establir ponts i que trenquem murs d'una vegada per totes i jo crec que és molt important. Així que aquest és el meu missatge. Jo sóc andalús, xerc català i bueno, doncs m'agrada molt. És que m'agrada molt, podria estar tot el dia xerrant-ne. Així que bueno, vos anim a que en xerreu i en la mesura que pugueu feu ús del català. Així que bueno, un saludo i adeu-siau.